Fa 4 anys em vaig presentar amb un programa que venia simbolitzat per l'acrònim FAREM, un programa que volia representar i protagonitzar un canvi a la Universitat de Barcelona. Hem eliminat el dèficit estructural. Hem presentat un recurs d'inconstitucionalitat davant de la Defensora del Poble en contra d'una llei que enteníem, d'un decret llei que enteníem que anava en contra dels interessos de la Universitat de Barcelona. Hem creat una oficina de control intern, de responsabilitat social i de riscos. Hem elaborat les memòries, 3 memòries de responsabilitat social. Hem elaborat el pla director que permet fer un seguiment de tota l'acció de govern de la Universitat de Barcelona. En la consecució de 2 campus d'excel·lència internacional, el BKC i el HUB, i amb la integració, incorporació a la xarxa, prestigiosa xarxa universitària europea, l'ERU. Per la nostra preocupació per les persones que composen la Universitat de Barcelona, que la integren. La nostra preocupació per les polítiques d'estabilitat i de promoció, el que fa a l'aprovació de la relació de llocs de treball, la RLT, la primera en la Universitat de Barcelona. Cap estudiant amb capacitat i mèrit deixi d'accedir o continuar els seus estudis a la Universitat de Barcelona per motius econòmics. I això, ho haig de dir, ho hem fet entre totes i tots, entre tots els membres de la comunitat universitària. No ho ha fet aquest equip, sinó ho hem fet entre tots. Però queden coses per fer. La crisi no ha estat gens favorable. Tothom ho sabem. Ha implicat, entre altres coses, una reducció en els pressupostos públics notabilíssima. Ara més que mai cal seguir treballant per consolidar els resultats obtinguts i aconseguir-ne de nous. Ho faig amb un equip plural, un equip integrador, un equip amb experiència de govern, un equip que sap com trobar solucions als problemes, un equip que també ofereix resultats i molta seguretat, un equip amb un programa que facilitarà aquesta resposta en aquests temps difícils. Ara més que mai, Universitat de Barcelona, ara més que mai, UB.